Per la mare de vòlei, primer un apunt del Palma masculí, que va perdre per 3-2 a la pista del Barça, i ara parlam de l'equip femení. I començarem parlant primer d'una polèmica, és la que té la plantilla de l'Oxidoc amb el president del club, Juan Amador, pels problemes econòmics que, segons ell, Amador, es solucionaran d'aquí 2 dies. Però el cert és que aquesta pancarta que veiem a les imatges és la que va mostrar ahir els jugadors de l'equip mallorquí abans de començar el maig davant del Burgos. Es pot llegir, s'haurien són totes, no injustícies, ja que l'entrenador ha estat sancionat. Però Juan Amador està acompanyant el màxim representant del patrocinador del club, amb el nou delegat d'Esport del Govern, Diego González, i també el patrocinador Oxidoc, Miquel Baquer. Amb aquesta protesta, l'equip donava suport a l'entrenador, com deia, Pasqual Saurín, que ha estat sancionat. Això és el que van dir tots ells després del partit. Nosotros tuvimos una reunión con Pasqual Saurín días atrás para pedirle explicaciones sobre unas declaraciones, un hecho ya un poco reiterativo en la persona de nuestro entrenador y nada más. No estamos estudiando el caso. Sinceramente no, de eso no quiero hablar, porque primero hasta que no me lo comuniquen por escrito, yo no tengo constancia de eso. Sé que me han amonestado, pero verbalmente. Ahora, no sé si se va a llevar a cabo o no. Ahora mismo me resulta indiferente. Les jugadores de l'Oxidoc van respondre a la crisi interna del club a cop de victòria. I quina victòria! L'Oxidoc Palma no va donar opció a un dels millors equips de la Superliga femenina. L'Universitat de Burgos s'hi va guanyar per 3-16-0. La primera màniga començava bastant igualada, però a partir del temps tècnic les mallorquines demostraven que no regalarien cap punt. El bon paper de Vita Pritxepa posava el 25-20 al marcador. El segon set ja va tenir un clar color pel Masà. Un parcial de 16-9 encarrilava aquesta segona victòria, que també quedava de banda de l'Oxidoc per 25-17. I el tercer parcial va ser un passeig. El Burgos havia desaparegut i l'Oxidoc jugava a plaer. Amb un 25-10 i el 3-0 al marcador, l'equip de Saurín es posa 6 a la classificació. Estamos en una buena racha de juego. Ya desde hace un par de sábados que el equipo está funcionando muy, muy bien en defensa, en bloqueo, estamos muy ordenados y sobre todo que creo que lo que está por encima de todo, ¿no? La confianza que hemos cogido nosotros mismos, que nos hace saltar al campo y quizás jugar por encima de las posibilidades, ¿no? La lluita pels play-offs segueix més viva que mai. La propera setmana, un altre cop, als germans Escales, l'Oxidoc rebrà el Playa de las Canteras.